Traduir Shakespeare és una de les experiències més brutals que un traductor es pot enfrontar i una de les experiències més difícils amb què un traductor es pot enfrontar. Joan Sallent n'ha fet prodigis extraordinaris. Ens ha donat un rigor lèxic, formal, rigorosíssim, extraordinàriament, i al mateix temps sense que això sigui una frontera per la comprensió profunda del món tan heterogeni que hi ha en Shakespeare. Aquesta aventura va començar amb el Hamlet del Lluís Omar, que jo vaig començar a traduir a finals d'estiu, a la tardor del 98, o sigui, feia gairebé 20 anys, i va ser una experiència molt especial, molt interessant, molt enriquidora. D'entrada perquè hi havia una coincidència, jo diria que total, de criteris respecte al que el Lluís Omar volia que fos aquell text i el que a mi com a traductor em semblava que també havia de ser així, i com a espectador també, és a dir, vaig proposar-me de fer el tipus de traducció que no solament agradés al director, sinó que jo com a espectador m'agradaria de sentir. Recordo que Boris Vian deia en el pròleg de la senyoreta Júlia que tota obra de teatre que es traduïa s'havia de retraduir cada 10 anys perquè el llenguatge envellia. Segarra ens va entregar una monumental traducció de Shakespeare fora d'aquesta norma d'envelliment perquè ja volia que fos el substitutiu dels nostres clàssics barrocs que no havíem tingut en llengua catalana. Estic convençut que les traduccions de Shakespeare de Joan Sallent faran una feina similar, perquè neixen fora del temps, neixen amb una precisió i amb una voluntat d'excepció i d'excepcionalitat extraordinàries. Et diverteixes i pateixes perquè saps d'entrada que l'humor de fa 400 anys tal qual, traduït literalment, és difícil que faci gràcia a un espectador actual. I això, fer-ho compatible amb una conservació, en la mesura que jo pogués, dels components formals, retòrics, poètics del text, perquè no es tractava en absolut d'abaratir-lo, que el preu de fer-lo, que el preu d'acostar-lo a l'espectador i fer-lo accessible no volia dir abaratir-lo. Era intentar i aconseguir demostrar que es pot continuar gaudint de la música de la paraula, d'uns jocs retòrics, d'una volada poètica del text, i al mateix temps dir, hosti, ho entenc. Bloom deia que Shakespeare és la construcció de l'humà. La primera base de la construcció de l'humà és la llengua, el llenguatge. Sense el llenguatge som incapaços d'entrar a les tripes d'aquesta construcció de l'humà. Joan Sallent ens ha regalat un viatge, un tiquet d'entrada en aquesta construcció de l'humà encara meravellosa, d'una qualitat i d'un rigor excepcionals.